Soc en Jaume Cela i us vull presentar aquests tres llibres que vam escriure amb en Juli Palou. El primer és Les sargantanes negres, el segon es diu Una mort massa salada i el tercer, el títol és Assassinat fora de temporada. Són tres novel·les policíaques interpretades per una noia que es diu Marta, però que sense que ella ho vulgui sempre es troba amb algun embolic detectivesc. I ella es transforma en un personatge que es diu Sherlocka, que és una barreja de Sherlock Holmes, el famós detectiu, i d'en Charlotte, perquè camina una mica amb els peus oberts. Espero que si els llegiu us interessin, us agradin, perquè tenen molta intriga i molt suspens.